La CEIC ens ajuda molt amb la negociació del preu del decret. Hem estat molt actius i crec que és importantíssim lluitar perquè cada any hi hagi un increment en funció del que va pujant el preu de la vida. Ens adaptem als salaris, adaptem als proveïdors i és normal que el preu del menjador vagi en relació a aquestes pujades. Poder formar el nostre personal sota el paraigües de l'Escola EFA i sobretot amb les necessitats que cada empresa pot arribar a tenir. Fan formacions a mida. L'empresa Valors es va crear fa 20 anys, vam començar amb tot el que eren extraescolars i arrel de funcionar molt bé amb extraescolars, monitoratges de migdia, ens vam endinsar en el món dels menjadors i fem tot el que és extraescolars, menjadors escolars i casals d'estiu. Considero que som molt bons amb el projecte educatiu, fem uns projectes de molta qualitat i després el seguiment que fem dels propis projectes, l'avaluació que fem als propis equips. Que l'administració ens tingui més en compte. Som un sector econòmic molt important al país i considero que no se'n reconeix lo suficient. Tant a nivell potser de taules salarials com de preus de menjador, crec que se li hauria de donar importància al sector del lleure perquè és un motor econòmic i donem feina a molta gent i considerem que estem poc valorats.